el doctor Joan Hernández. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Teresa, per la presentació i a Cinta també per la invitació i a la Fundació d'Esclerosi Múltiple de Reus i a la doctora Núria Solà, que també ha gestionat una mica tot això per reunir els participants. I sobretot a les assistents, a tots els assistents que veig que són un munt de gent interessada en aquest tema. Jo us parlaré no només del tractament, perquè veig que és un tema només, parlar de tractament és un tema una mica àrid i una mica avorrit. Llavors prefereixo també parlar una mica del que és la malaltia en si, un breu resum. I com afrontem els neuròlegs que ens dediquem a això, a la malaltia. Això és una notícia que va sortir el 2019, és història ja. I no em refereixo només a la llei d'eutanàsia que s'ha aprovat fa poc, sinó perquè els tractaments que tenim són tan eficaços que aquests casos són excepcionals. Molt probablement aquesta senyora de la foto no es va poder beneficiar en els primers anys de la seva malaltia dels tractaments que han anat sortint al llarg dels anys, des de l'any 95-94, que va sortir el primer tractament, el Betaferon. A partir d'aquí, la carrera de tractaments que han anat sortint és enorme, com ja sabeu molts. I aquesta és la realitat de la malaltia avui dia. Bé, una mica de resum. Què és l'esclerosi múltiple? Bàsicament és una malaltia immunològica del sistema nerviós central, de causa desconeguda, en què hi ha unes cèl·lules de defensa del propi cos que ataquen estructures també pròpies del cervell i de la medul·la espinal. No sabem la causa, però sí sabem que hi ha una predisposició genètica, que això no vol dir que s'heredi necessàriament la malaltia, ni molt menys, però sí que hi ha una predisposició genètica a patir la malaltia i que es desenvolupa quan hi coincideixen una sèrie de factors ambientals. Probablement el més important serien els virus. Doncs bé, aquestes cèl·lules activades, autoreactives, el que anomenem limfòcits, bàsicament, el que fan és posar-se en marxa i entrar dintre del sistema nerviós central i allà desencadenen una cascada de reaccions que el que fan és lesionar no només el recobriment de les neurones, que és la mielina, sinó les pròpies neurones, produint destrucció d'aquestes estructures. Aquests processos d'inflamació i de destrucció els podem veure al microscopi, però clar, els neuròlegs i els metges el que veiem bàsicament són imatges indirectes a través de la ressonància, per exemple. I molts dels tractaments que s'utilitzen a la malaltia el que fan és intentar restablir aquest desequilibri que hi ha dintre del sistema immunitari dels pacients, de manera que s'intenta amb el tractament reduir aquest ambient proinflamatori afavorint un ambient més antiinflamatori. Com sabeu, la malaltia afecta més a dones, com moltes de les malalties autoimmunitàries, i s'inicia sobretot en edats entre 20 i 35 anys. El que passa és que estem veient últimament que hi ha un augment de casos en edats més avançades. A partir dels 35, 40, 50 anys, en aquesta franja d'edat, està pujant la incidència d'inici de la malaltia. Això és un estudi que vam publicar als hospitals de la M-xarxa, que després us explicaré què és això de la M-xarxa. Bé, a l'hora de diagnosticar la malaltia és molt important tenir en compte que gairebé sempre es manifesta d'una d'aquestes tres formes, o d'una combinació d'aquestes, una neuritis òptica, és a dir, una inflamació del nervi òptic que afecta la visió, o bé problemes d'equilibri al caminar o de visió doble, o bé una afectació de cames i o braços en forma de formigueig o de debilitat motora i afectació de funció vesical, de control d'orina, per exemple. I és molt important saber això perquè si bé la ressonància ens ajuda molt al diagnòstic perquè hi ha unes lesions que la localització i el tipus de lesió és molt característic, la ressonància per si sol no pot donar el diagnòstic. I moltes vegades veiem informes de radiòlegs que diuen imatges compatibles amb esclerosi múltiple i no hi ha cap quadre clínic a sota d'aquestes imatges. I llavors el diagnòstic no es pot fer mai si no hi ha un quadre característic previ que ens ho faci sospitar.
També pel diagnòstic sabeu que no és infreqüent que s'hagi de fer una punció lumbar per analitzar el líquid cefalorraquidi i intentar demostrar la presència del que diem bandes oligoclonals, que el que indica és una inflamació a dintre del sistema nerviós central, i aquestes bandes es veuen al líquid i no a la sang. I això indica que hi ha una inflamació a dintre del sistema nerviós. Bé, llavors, com es diagnostica la malaltia? Doncs amb la combinació d'aquests criteris. És a dir, hi ha d'haver un quadre clínic característic que ens permeti sospitar que hi ha una afectació del sistema nerviós, que hi hagi una evidència d'afectació a diferents temps i en diferents localitzacions del sistema nerviós. I que no hi hagi cap altra causa que pugui explicar millor el que està passant en aquest cas, en aquest pacient. Us deia abans que és important no diagnosticar la malaltia només amb la ressonància perquè hi ha moltes, aquí només són unes quantes, moltes malalties que poden donar lesions en la ressonància similars o imitant a l'esclerosi múltiple. Per això és important tenir en compte això. També és molt important saber, i vosaltres ja ho sabeu, molts de vosaltres, que hi ha diferents tipus de malaltia o d'evolució de la malaltia. Hi ha la forma recurrent remitent o en brots, hi ha la forma secundària progressiva, que és cada vegada menys freqüent, però és una forma d'evolució des de la forma en brots d'alguns pacients, i hi ha una forma en què no hi ha brots o són molt inicials i molt poc freqüents a l'inici, que és la forma primària progressiva. I això també té importància a l'hora del tractament perquè són diferents abordatges. També sabeu que quan aneu a visites dels neuròlegs us fan una exploració neurològica normalment en cada visita i això després ho quantifiquem en una escala que anomenem EDSS, que el que valora és la funció neurològica. El que passa és que és una escala que té les seves mancances perquè a partir de cert nivell només valora el que és la capacitat de caminar. I altres anomalies o altres símptomes molt importants també com a causa de discapacitat, com és la fatiga o l'afectació de l'estat cognitiu, doncs no ho valora bé. A partir d'aquest nivell de 4 o 5 de la puntuació aquesta, els neuròlegs comencem a tremolar perquè veiem que la cosa no pinta bé, l'evolució no anirà bé, probablement. Bé, i ara farem un ràpid passeig pels tractaments que tenim. Aquests són els anomenats tractaments de moderada eficàcia o de primera línia, no ens agrada gaire el terme, però bueno. I són sobretot els interferons, tenim el betaferon, Avonex, Ravif, Plegridy, una altra molècula que és el Copaxone, tot això són autoinjectables. I tenim també fàrmacs orals, el Tecfidera o Aubagio. Bé, tots ells, per mecanismes diferents, això sí, doncs acaben produint un efecte similar, que és afavorir aquest ambient antiinflamatori que us comentava, intentant mantenir una mica a ratlla les cèl·lules autoreactives. Després tenim els fàrmacs que anomenem d'alta eficàcia, que normalment es destinen a les persones que tenen una malaltia molt més activa, i molts d'ells actuen com a immunosupressors, o alguns d'ells. Per exemple, aquest que és l'Emtuzumab, l'Emtrada, el que fa és una sacudida enorme al sistema immunitari fent un reset, com si fos un ordinador, doncs que partint de zero amb el sistema immunitari suprimeix totes les cèl·lules, tant reactives com les que no, per tornar a tenir un ambient més favorable dintre del sistema immunitari. Altres fàrmacs, com el Tisabri, que és el Natalizumab, el que fa és de barrera en el cervell i en la medul·la espinal, evitant que entrin cèl·lules autoreactives i desenvolupin aquesta cascada que us comentava. O, per exemple, Gilenya, el Fingolimod, que el que fa és segrestar els linfòcits, aquestes cèl·lules de defensa, dintre dels ganglis limfàtics perquè no surtin cap a la sang i vagin cap al cervell a atacar-lo. O, per exemple, Rituximab, que és un tractament, l'únic que teníem fins ara per poder tractar les formes secundàries progressives, que el que fa és baixar les cèl·lules autoreactives, bàsicament, de la població de linfòcits B. Però, bueno, això és igual, no és important. Altres tractaments d'alta eficàcia són aquests, per exemple, el Mavenclad, que és una preparació en pastilles, que amb uns cicles de pastilles molt breus, en qüestió d'un any, en 2 anys, repartits en 2 anys, tenim gairebé garantit el control de la malaltia els següents 4 anys, almenys. També tenim aquest fàrmac, l'Ocrevus o Credelizumab, que és el primer fàrmac que va demostrar ja clarament una eficàcia en les formes primària progressiva,
que és una de les formes que té més orfes de tractaments fins ara. També és eficaç en les formes recurrents remitents o brots. I això és el més nou que tenim. Això ha sortit aquest any, que el Maicen són comprimits, el Siponimod, que ha demostrat eficàcia en les formes secundàries progressives, que també estava bastant orfa aquesta forma de malaltia en quant a tractament. I tenim aquesta, que no és nova com a molècula, però sí com a forma d'administració, que és el Tisabri subcutani. En comptes d'anar a l'hospital de dia a posar-se cada mes la dosi, un mateix, de moment encara ha d'anar a l'hospital a autoinjectar-se, però és autoinjectar-se, veure que no hi ha cap reacció, que tot va bé, i cap a casa, un cop al mes també. I això està a punt de sortir. Són aquests fàrmacs. Un és el ofatumumab, que es diu Kesimpta com a nom comercial, que és autoinjectat també, és similar a l'Ocrevus, al Crizumab. És autoinjectable, com he comentat, i aquests són dues preparacions en forma de fàrmac oral, de càpsules de comprimits, molt similars a Fingolimod o Gilenya, però que aporten més avantatges, perquè són molt més selectius a l'hora d'actuar, eviten efectes secundaris i la necessitat de monitoritzar l'electrocardiograma, cosa que s'ha de fer amb el Gilenya i que probablement anirà desapareixent aquest fàrmac. Abans us he comentat, ha sortit el tema xarxa. Què és això? Doncs ja aviat farà 10 anys que diversos hospitals que tenim neuròlegs que ens dediquem a l'esclerosi múltiple, ens reunim periòdicament fem sessions, comentem malalts, consensuem tractaments, fem sessions d'actualització, comentem dubtes, actualment en format virtual, amb les seves avantatges i inconvenients, però això és un gran avantatge perquè podem intercanviar inquietuds, podem assegurar que estem fent bé les coses i això és un model pioner pràcticament a tot l'estat. Aquests són els 5 hospitals que estem adherits en aquesta xarxa, però que és una xarxa oberta a altres hospitals que puguin participar. De fet, hi ha altres hospitals que de vegades s'uneixen a nosaltres per comentar casos. Bé, i ja per anar acabant, fàrmacs que estan en investigació, però alguns d'ells ja estan en fases finals i potser sortiran en un termini no molt avançat. I aquests, per exemple, que es diuen inhibidors de la tirosinquinasa de Bruton. Bé, això és un nom una mica estrany, però el que aporten aquests fàrmacs és que actuen d'una manera molt més selectiva sobre cèl·lules autoreactives i respecten altres cèl·lules que són importants per la nostra immunitat. O sigui, són molt selectius per actuar sobre l'esclerosi múltiple. I aquests fàrmacs i d'altres, també veieu que la llista és molt més llarga, però no acabaríem mai, no només són beneficiosos en formes amb brots, sinó que també estan demostrant eficàcia a les formes progressives. I això és important perquè ja dic que és una de les formes que està més orfa en quant a possibilitat de tractament. I bé, doncs ja com a conclusions, comentar-vos que cada vegada tenim més fàrmacs, com esteu veient, amb mecanismes d'acció diferents i cada cop més eficaços i més segurs. I què permet això? Doncs permet fer una medicina personalitzada, podem escollir el fàrmac més adequat en funció del perfil de cada pacient i no només això, sinó que també permet fer canvis de tractament per motius, per exemple, de falta d'eficàcia o per intolerància per efectes adversos o per toxicitat o bé per intenció de gestació, d'embaràs. I també comentar que ja fa temps que s'estan estudiant molts fàrmacs que estan incidint en aquesta fase progressiva, degenerativa de la malaltia, que és on encara hi ha moltes mancances de tractament eficaços. I bé, espero haver estat concís i entenedor i bé, fins aquí tot el que us volia comentar aquesta tarda. Deixo de compartir. Bé, ja que està. Fins aquí. Núria, no se't sent. Estàs silenciada.
Ara sí? Sí? Perfecte. Bé, doncs repeteixo, volia agrair al doctor Hernández la seva xerrada, que és concisa però no s'ha deixat res en el tinter, i a la Fundació Esclerosi Múltiple l'organització, i a vosaltres la vostra assistència. Jo soc Núria Solà, soc neuròloga a l'Hospital Sant Joan de Reus i us voldria parlar una miqueta de teràpia cel·lular, una mica l'evidència que tenim i el que hi ha en el tractament de l'esclerosi múltiple. Dividiré la xerrada una miqueta parlant entre la relació que hi ha entre el cervell i el sistema immunitari, parlarem unes pinzellades de la fisiopatologia de la malaltia, després de quina evidència tenim sobre l'ús de la teràpia cel·lular, i em centraré en 3 tipus de teràpia cel·lular: el trasplantament autòleg de progenitors hematopoiètics, les cèl·lules mare mesenquimals i les cèl·lules dendrítiques. I després, arrel una miqueta de les últimes setmanes que s'ha sentit en els mitjans de comunicació el virus Epstein-Barr i com el virus Epstein-Barr és un factor clau en el desenvolupament de la malaltia, doncs també parlarem una miqueta sobre què és aquest virus i les conclusions. Bé, al cervell tots coneixem que hi ha les neurones, que una mica són les cèl·lules fonamentals que ens permeten fer totes les funcions del nostre cos i que tenen uns axons, que són aquestes prolongacions entre neurones que ens permeten enviar l'estímul nerviós i que es produeixi aquesta sinapsi. Perquè es produeixi aquesta sinapsi, les neurones necessiten que els axons estiguin recoberts d'una substància, que és aquesta substància blava, que és la mielina. I aquesta mielina la creen unes altres cèl·lules que també estan en el sistema nerviós central, que són els oligodendròcits. Però també voldria que prestéssim atenció a unes cèl·lules que potser no les heu sentit mai parlar, però que també estan en el nostre cervell i que són també fonamentals una miqueta en aquesta activitat inflamatòria. I són aquestes cèl·lules verdes que veieu aquí, que es diuen astròcits. Aquestes cèl·lules són cèl·lules de suport, ajuden a les sinapsis neuronals, ajuden a que la neurona estigui bé, ajuden a que el flux de sang pels vasos també sigui el correcte. I quan hi ha un ambient dintre del cervell inflamatori, doncs aquestes cèl·lules també s'activen i veiem que són uns astròcits que en diem activats. I per tant també són una diana que s'està investigant en aquesta malaltia. I per finalitzar tenim unes altres cèl·lules que són aquestes cèl·lules marró, que són les microglia. Aquestes cèl·lules serien com els escombriaires del cervell, és a dir, quan es produeix un dany i es creen partícules, proteïnes, es creen coses que estan per allà, doncs aquestes cèl·lules s'encarreguen d'eliminar-ho. Aleshores, després tenim el sistema immunitari, per una altra banda, que també és important en la malaltia. Llavors, el sistema immunològic es crea en el moll de l'os, en el moll dels nostres ossos. I en aquest moll de l'os estan les cèl·lules, diguéssim, mare, és a dir, cèl·lules que estan indiferenciades, que encara no saben què arribaran a ser el dia de demà. Aleshores, aquestes cèl·lules van rebent uns estímuls i a poc es van diferenciant. Algunes es diferencien en plaquetes, que ens ajuden a que no ens desagnem, altres es diferencien en eritròcits, que ens ajuden a portar l'oxigen, i altres es diferencien en aquestes PBMC, que són cèl·lules mononuclears, que acabaran sent la part essencial del nostre sistema immunològic, que ens protegirà dels agressors externs i interns. Aleshores, dintre d'aquestes cèl·lules del sistema immunològic hem de prestar especial atenció en el camp de l'esclerosi múltiple en 2 tipus. Un, les cèl·lules dendrítiques, que serien com els investigadors privats. Són aquestes cèl·lules que presenten qualsevol proteïna que veuen per allà que no saben si és bona o dolenta, la presenten a la seva superfície i diuen: ei, policies del sistema immune, anem a veure si aquesta proteïna l'hem d'atacar o l'hem d'acceptar com a pròpia. I aquests policies del sistema immune són aquestes cèl·lules que en diem les cèl·lules B, les cèl·lules T i les cèl·lules NK, que moltes vegades potser ens heu sentit parlar. I què ocorre en la malaltia? Com bé us ha comentat el doctor Hernández, hi ha una activació del nostre sistema immune i les cèl·lules T activades i cèl·lules B entren dintre del sistema nerviós central, o bé el primer estímul és dintre del sistema nerviós central, això encara no està del tot ben definit, però el que està clar és que entren aquestes cèl·lules dintre del nostre sistema nerviós central i el que fan és activar-se, crear anticossos, que anticossos es vinculen a la mielina perquè
detecten que aquella substància, aquella proteïna que està a la mielina no seria com a pròpia i la volen atacar, i això activa altres cèl·lules linfocitàries que macròfags o la microglia, aquestes escombriàries del sistema nerviós central, van i l'ataquen i la destrueixen i en conseqüència poden destruir també l'axó de la neurona. Però també actuen a nivell dels astròcits i activen aquests astròcits perquè el sistema vascular sigui més proactiu a que entrin més cèl·lules. És a dir, hi ha una cascada que se'n va del sistema immunitari, que s'activa dintre del cervell i que, per tant, hi ha múltiples dianes en les quals es pot actuar. I quina és l'etiologia de la malaltia? Doncs, com bé us ha dit també el doctor Hernández, hi ha una predisposició genètica. S'han determinat més de 200 gens que, en plegat tots ells, no ens poden explicar més del 40% de la predisposició a patir esclerosi múltiple. Per tant, és una part fonamental, però no única. Hi ha molts factors ambientals, entre ells la latitud, a major latitud més risc, l'exposició solar, el dèficit de vitamina D, que per això ja sabeu que el anem medint en les diferents visites. S'ha descrit també l'obesitat infantil com un factor de risc, el tabac clarament és un factor que ens empitjora la probabilitat d'inflamació i de progressió de la malaltia i sempre es recomana deshabituar-se, i els virus, i entre ells el virus Epstein-Barr, que parlarem després. I com us he explicat també prèviament, els tractaments que tenim per l'esclerosi múltiple, què fan? Doncs el que fan és, o bé, un efecte pleiotròpic, que vol dir modular l'expressió del nostre sistema immunològic perquè sigui menys inflamatori, o ens disminueixen unes proteïnes, uns enzims dintre de les cèl·lules perquè aquestes cèl·lules autoreactives no es repliquin, no les puguem disminuir. O ens bloquegen un subtipus de cèl·lules, com els limfòcits B, perquè aquestes cèl·lules no facin anticossos. O ens modifiquen l'entrada d'aquests limfòcits activats al sistema nerviós central. Llavors, aquests tractaments han demostrat una eficàcia en els assajos clínics i una efectivitat clara a la pràctica assistencial, i és el que fa que l'esclerosi múltiple s'hagi convertit en una malaltia crònica, però que és altament acceptable i la persona avui en dia, si es controla la malaltia, pot fer una vida bastant acceptable. Però hi ha que investigar una mica més sempre, i des de fa molts anys s'està investigant en teràpia cel·lular en l'esclerosi múltiple. La teràpia cel·lular és la implantació de cèl·lules en el teixit per intentar tractar una malaltia. Tenim dos tipus de teràpia cel·lular. La teràpia cel·lular basada en cèl·lules mare i la teràpia cel·lular, que en diem immunoteràpia, que és ja agafar cèl·lules que ja estan diferenciades i modificar-les per tal d'intentar ajudar a tractar una malaltia específica. Abans de centrar-nos en el que seria el tractament específic amb teràpia cel·lular, voldria, un breu incís, parlar-vos que també el que seria l'estudi de la teràpia cel·lular ens permet investigar més sobre la fisiopatologia de la malaltia. I per això estem utilitzant, hi ha estudis que estan utilitzant cèl·lules mare pluripotencial, aquestes cèl·lules mare que parlàvem al principi, les PBMC, que són cèl·lules mare que no estan diferenciades, que in vitro es poden aconseguir diferenciar cèl·lules pròpies neuronals, cèl·lules astrocitàries, cèl·lules vasculars, cèl·lules que tindríem en els nostres cervells. Llavors, hi ha estudis recents que el que fan és agafar aquestes cèl·lules pluripotencials de persones amb esclerosi múltiple i comparar com són aquestes cèl·lules, com s'expressen, quina és la seva vida mitja, és a dir, quines són les seves característiques respecte a aquestes cèl·lules de persones sanes, per poder trobar noves dianes terapèutiques i poder entendre millor la malaltia per poder arribar a teràpies més eficaces. I ja basant-nos en el tractament, parlarem en primer lloc del trasplant autòlog de progenitors hematopoiètics. Trasplant autòlog vol dir que és cèl·lules de la pròpia persona. El trasplant heteròleg sempre té més riscos perquè hi ha els problemes de compatibilitat i, per tant, en esclerosi múltiple, la majoria de les investigacions des de mitjans dels anys 90 s'han centrat en el trasplantament autòleg. L'objectiu del trasplantament és fer un reset, com algun dels tractaments que tenim inductors
factors, avui en dia, com l'alentuzumab o la cladribina, doncs l'objectiu és fer un reset del nostre sistema immunològic perquè eliminem aquelles cèl·lules que tenim en memòria que estan autoreactives. I això ho fem amb una quimioteràpia molt intensa i llavors fem que el sistema immunològic que ressorgeix pugui estar una mica més tolerogènic. Llavors, això com ho fem? Doncs, primer de tot, el que fem és posar una injecció amb un estimulador de colònies, que el que fa és que crea moltes cèl·lules mare i aquestes cèl·lules mare les mobilitzen i les treuen del cos. Un cop les treuen i creen colònies d'aquestes cèl·lules per poder-les tornar a posar en el nostre organisme, la persona passa per una quimioteràpia molt intensa, una quimioteràpia que ens ablaciona tot el sistema immune, ens ablaciona les plaquetes, ens ablaciona les cèl·lules vermelles, per tant hi ha un alt risc de sagnat, hi ha una mortalitat que cada vegada és menor. Des del 2007 hi ha molts estudis que la seva mortalitat és zero, però hi ha un risc de mortalitat per complicacions també infeccioses. Un cop això s'ha pogut tractar i el pacient està estable, se li tornen a posar totes aquestes cèl·lules per repoblar el seu sistema immune. En primer lloc, dir-vos que cap estudi ha demostrat que el trasplantament autòleg de progenitors hematopoiètics sigui curatiu. Sí que des de l'any passat, que va sortir un assaig clínic fase 3, amb molts centres que van participar, que va demostrar que el trasplantament autòleg era capaç de donar una estabilització molt perllongada de la malaltia o canviar el curs agressiu de la malaltia respecte a una teràpia de la malaltia, una teràpia d'eficàcia moderada, això està promovent que s'estiguin fent molts més estudis. Llavors, fins ara, les persones que serien candidates a fer un trasplantament autòleg de progenitors hematopoiètics són persones que tenen una elevada activitat clínica o una agressivitat de la malaltia molt important, tot i estar en tractaments d'alta eficàcia. És a dir, no passem directament al trasplantament després d'un tractament d'eficàcia moderada, sinó que realment són persones que, tot i el tractament intensiu, se'ns estan escapant en activitat inflamatòria. Sí que es recomana que siguin persones joves, de menys de 45 anys, no vull dir que de més de 45 anys no ho siguin en absolut, però això vol dir perquè en persones més joves hi ha més capacitat de regeneració o de compensació del nostre cervell pels canvis que produeixen la malaltia. I el mateix va pel temps d'evolució. A més temps d'evolució sabem que el cervell perd una miqueta aquesta capacitat per compensar a vegades els impactes que va rebent d'inflamació i, per tant, s'ha vist en els estudis que les persones de menys de 45 anys i amb menys de 10 anys d'evolució de la malaltia són les que tenen una millor resposta al tractament. Això en les formes que cursen a brots. I en les formes progressives, també els pacients que tenen molta activitat inflamatòria i que és present i persistent, també serien uns candidats al trasplant sempre que siguin persones amb una baixa discapacitat, perquè a més discapacitat associada també més probabilitat de complicacions en aquest tipus de procediment. I el que és interessant a partir d'ara i que probablement en els pròxims anys anirem coneixent és que s'estan fent assajos clínics que no solament estan mirant l'efecte que té un trasplant autòleg en persones amb esclerosi múltiple, sinó que estan comparant el trasplantament autòleg amb teràpies d'alta eficàcia, que són teràpies que tenim des de fa menys de 10 anys, és a dir, són teràpies que realment són molt noves. Llavors, això sí que ens marcarà saber si el trasplantament autòleg, tot i els riscos que pot comportar, és més efectiu que una teràpia d'alta eficàcia o poder-lo posicionar de forma més clara. I això, fins a dia d'avui, encara no podem donar-hi resposta. Un altre tipus de cèl·lula mare que us vull explicar és les cèl·lules mesenquimals. Aquestes cèl·lules són cèl·lules mare, igual que les que traiem de progenitors hematopoiètics, però que estan localitzades en diferents teixits. Inicialment, des de l'any 2007, s'han fet estudis en esclerosi múltiple perquè tenen un potencial inhibidor de la resposta autoimmune, és a dir,
Són cèl·lules que poden expressar certes molècules i inhibir aquesta autoreactivitat, i també s'estan utilitzant en altres malalties per reparar teixits. I llavors es va pensar que aquestes cèl·lules podrien ser útils. S'han fet molts estudis amb molta heterogeneïtat metodològica que dificulta treure conclusions conjuntes, però hi ha un estudi que és el MESCEMS, que és un fase 2 que es va fer en més de 400 persones amb esclerosi múltiple en més de 9 centres, si no m'equivoco, i aquest estudi realment, diguéssim, ha conclòs que no hi ha un efecte directe sobre la inflamació, és a dir, aquestes cèl·lules no tenen la capacitat per poder bloquejar la inflamació en l'esclerosi múltiple, però que una nova via d'accés seria valorar quin efecte tenen en la reparació tisular, i això encara no tenim dades al respecte. I per últim us volia parlar de les cèl·lules dendrítiques. Aquestes cèl·lules que us comentava que són com investigadors privats que van per tot el nostre cos i van detectant molècules per veure si són molècules que les hem d'acceptar, que les hem de tolerar o que les hem d'alertar al nostre sistema immunològic, cèl·lula B, cèl·lula T, perquè les vagi a atacar. Llavors, són cèl·lules presentadores d'antígens i s'estan fent estudis en el moment actual per intentar convertir-les en més tolerogèniques, és a dir, intentar fer una teràpia de tolerància immunològica, que això ens pugui ajudar a les teràpies farmacològiques existents a reduir aquesta activació del nostre sistema immunològic. Aquest és un estudi en el qual van participar a l'Hospital Clínic, era un estudi fase 1 de 6 mesos de durada, que el que volíem veure era que traient aquestes cèl·lules per la sang de les persones amb esclerosi múltiple i cultivant-les en un ambient en el que els anàvem ensenyant les molècules de proteïnes de mielina perquè es anessin acostumant a elles. Després les replicàvem i les tornàvem a posar en el cos de la persona, doncs veure si aquestes cèl·lules primer no donaven cap problema i produïen algun canvi a nivell d'immunologia. I bé, vam veure que la tolerància era bona, no hi va haver-hi cap complicació al respecte i que sí que tenien un efecte antiinflamatori, és a dir, que tenien un efecte una mica inhibidor de la proliferació de la cèl·lula T i que per tant podia augmentar també la cèl·lula T reguladora i, clar, era un estudi fase 1 que no intentava veure eficàcia, per tant no podíem acabar de poder dir res més a nivell d'activitat inflamatòria, clínica o radiològica. I en aquest sentit, ara mateix s'estan duent a terme un fase 2, un ensaig clínic fase 2, que sí que ja vol veure eficàcia, sobretot en ressonància magnètica, a l'Hospital Clínic, i n'hi ha un altre que s'està fent a l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona, amb una metodologia una mica diferent, però una mica amb la mateixa intenció, és a dir, poder veure si podem aconseguir fer també una teràpia més de tolerància immune en el camp de l'esclerosi múltiple. I suposo que a partir de 2024-2025 ja tindrem resultats al respecte. I ja per acabar, us volia parlar una miqueta d'aquest famós virus, el virus d'Epstein-Barr, que per nosaltres els neuròlegs no és famós. La veritat és que tots coneixíem la relació que hi ha del virus Epstein-Barr amb l'esclerosi múltiple, però a l'estudi que, diguéssim, ha sigut una mica el catalitzador de que hagi sortit a les diferents xarxes socials i als mitjans de comunicació, és aquest estudi. És un estudi molt ben fet, diguéssim, realment, que ha inclòs moltíssima tant avaluació clínica com de bàsica, i aquest estudi es composa de que van agafar l'exèrcit nord-americà, que durant 20 anys hi ha passat uns 10 milions d'americans joves, i llavors van veure quants d'aquests havien arribat a tenir el diagnòstic d'esclerosi múltiple, i es va detectar que 955 persones de l'exèrcit americà se'ls havia diagnosticat esclerosi múltiple en algun moment d'aquest temps. Llavors, totes aquestes persones se'ls anaven fent controls durant aquest temps que van estar a l'exèrcit i això estava guardat en seroteca. El que van fer va ser agafar les mostres de seroteca i van analitzar en diferents moments del temps per veure que si aquestes persones que tenien el diagnòstic d'esclerosi múltiple havien tingut una seroconversió pel virus d'Epstein-Barr o per un altre virus que també es va mirar, que és el citomegalovirus, que té una via de transmissió similar.
si això havia sigut un factor determinant pel desenvolupament de l'esclerosi múltiple. I després també vam mirar una altra cosa, que són els neurofilaments en sèrum, que són unes proteïnes del citoesquelet de les neurones que podem quantificar en sèrum, són molt costoses, encara no està estandarditzat a la pràctica clínica, però es pot fer en investigació. I també es va quantificar, i llavors el que es va veure realment és que el risc de patir esclerosi múltiple augmentava 32 vegades després de tenir la infecció per Epstein-Barr. Llavors, vam veure també que abans de tenir una clínica d'esclerosi múltiple sí que hi havia un increment d'aquests neurofilaments que podia anar-se'n inclús 10 anys abans de que la persona tingués el primer símptoma suggestiu de la malaltia. I amb això es conclou una miqueta que tenir la infecció pel virus Epstein-Barr és un factor probablement necessari, però que no és imprescindible. I com dèiem, hi ha una predisposició genètica, hi ha més de 200 gens que ens ho predisposen i, per tant, és un factor més en el desenvolupament de la malaltia. I aquest virus, per què ho fa això? Doncs ho fa perquè aquest virus té a la seva superfície unes proteïnes que són similars, el que en diem mimetitzen a nivell molecular, proteïnes que tenim en aquesta mielina, en la beina de mielina. I això de per si, quan aquest virus ens infecta les cèl·lules B i es pot quedar latent a dintre de la cèl·lula i expressa aquesta cèl·lula B, expressa aquestes proteïnes, que això ja fa de per si que s'activi el sistema immuni i es mantingui activat. Hi ha un tropisme pel sistema nerviós central i acaba sent un factor que afavoreix el desenvolupament de la malaltia. I en això també una altra de les novetats que també han sortit en les xarxes socials i els mitjans de comunicació, que s'ha creat una vacuna contra aquest virus, contra el virus d'Epstein-Barr, que provoca la mononucleosi infecciosa, que afecta sobretot als adolescents i adults. En la infantesa fa menys afectació i s'està provant un assaig clínic en controls sans. És un assaig clínic fase 1 que l'únic que vol veure és seguretat, 500 persones de 18 a 29 anys. És una vacuna que va amb una partícula del virus, no és el virus viu, sinó que és simplement una partícula, una de les que creiem que és més significativa per produir la infecció, i s'uneix a una molècula que és la ferritina. Llavors això s'ha començat ara fa molt poquet, finals de març, i la intenció és que acabi la primera fase 1 en el 2025. Això què ens podrà ajudar? Doncs primer ens podrà ajudar que si vacunem per un Epstein-Barr probablement potser activem menys el nostre sistema immune i no ho sabem, potser ens podria disminuir la incidència d'esclerosi múltiple i probablement també ens ajudarà, és una via oberta que podem utilitzar per seguir investigant en la fisiopatologia, que com millor la coneguem, també podrem, les empreses farmacèutiques i els grups d'investigació podran trobar noves vies per buscar eines terapèutiques cada cop més efectives per controlar la malaltia. Conclusió. L'esclerosi múltiple és una malaltia molt complexa, d'etiopatologia encara no ben coneguda, multifactorial. L'investigació en el camp cel·lular el que intenta és millorar els coneixements sobre la fisiopatologia, cercar noves teràpies. No hi ha cap tractament curatiu. La teràpia cel·lular realment en els pacients ben seleccionats amb molta activitat inflamatòria ens permet estabilitzar la malaltia i és una teràpia que s'ha de tenir en compte, tot i els riscos que té. I la línia d'investigació una miqueta més oberta en teràpia cel·lular ara és buscar aquesta tolerància antigènica, que podria ser una teràpia afegida al tractament farmacològic en el dia de demà. Però ja us dic que de moment solament tenim fases 1 i estem començant fases 2, vull dir que encara estem en fases inicials. I bé, l'abordatge terapèutic, com que hi ha cada vegada més tractaments, és més complicat i és important sempre individualitzar, anar cap a aquesta medicina més individualitzada, perquè com bé sabeu no hi ha 2 persones amb esclerosi múltiple igual i per tant sempre hem de valorar riscos i beneficis i fer decisions consensuades amb el vostre equip mèdic. I això seria tot. Moltes gràcies.
Bona tarda. Per qui no em conegui, jo soc la Paula Rodríguez, treballo a l'Hospital Joan 23 de Tarragona. Abans de res, donar-li agrair a tots els que esteu presents avui, encara que sigui virtualment, a les companyes de la Fundació i a la Núria Solà per haver organitzat aquesta sessió, que jo crec que no sempre hem de parlar entre nosaltres, entre els professionals, sinó també aportar aquesta informació i tot el que es va avançant als pacients. Els meus companys han fet una mica més de revisió en quant al tractament mèdic que hi ha per abordar la malaltia i evitar la seva progressió i l'activitat inflamatòria, i jo em centraré una miqueta més en què és el que poden fer els pacients en el seu dia a dia per millorar la seva qualitat de vida i una miqueta manegar dintre de les seves possibilitats la malaltia. En les darreres èpoques, en les darreres dècades, a causa de l'augment de l'edat de la població, l'envelliment i els hàbits de vida, han augmentat la incidència de les malalties cròniques, tant cardiovasculars, l'obesitat i demés. Llavors, la investigació s'ha centrat també en quin paper actiu poden tenir els propis pacients que pateixen aquestes malalties en el desenvolupament d'unes pràctiques d'hàbits de vida saludables per millorar la qualitat de vida. A l'esclerosi múltiple el que s'ha vist és que intervencions en aquests estils de vida són efectives, tenen un impacte beneficiós i són sostenibles al llarg del temps. Per tant, a part d'aquests medicaments o fàrmacs que poden portar els pacients i que han comentat els meus companys, també aquests estils de vida recomanats poden ser un bon complement pel tractament de la malaltia. Abans de res, jo crec que és indudable que el tabac no ens ajuda a la malaltia. S'ha demostrat que té un potencial augment del risc de desenvolupar l'esclerosi múltiple, també està associat a una major discapacitat i un pitjor pronòstic i accelera el pas a fases progressives en pacients que un cop diagnosticant la malaltia segueixen fumant. Per tant, és important evitar l'hàbit tabàquic. Si alguna persona considera que no té la capacitat de fer-ho ell sol, a nivell dels CAPs i dels centres d'atenció primària hi ha equips de suport que poden ajudar a això. Llavors, en quant a l'alimentació, important, primer de tot, una bona hidratació, tant per evitar restrenyiment, per mantenir un bon equilibri hidroelectrolític i de més. Tenir molt en compte que amb l'edat i també amb el pas de la malaltia es pot perdre la sensació de set, allò de jo no bec perquè no tinc set, però això no ha de ser una excusa. Un pacient, sobretot els que no tenen tanta mobilitat i són més sedentaris, necessiten una bona hidratació per millorar el trànsit intestinal i altres aspectes. Llavors, en els últims anys s'han avaluat diverses dietes, s'ha posat molt de moda que si el dejú intermitent, que si la dieta keto eliminant carbohidrats, però de moment no hi ha una evidència robusta que recolzi que una d'aquestes dietes és millor pels pacients amb esclerosi múltiple. El que sí s'ha vist és que seguir unes pautes que ara comentarem unes pautes definides poden regular el component més inflamatori de la malaltia i també minimitzar comorbilitats com l'obesitat o malalties cardiovasculars que poden empitjorar el curs de la malaltia també. Llavors, abans la dieta es basava en el que era la piràmide alimentària, en què a la base hi havia els carbohidrats. Ara, en els darrers anys, hi ha hagut un canvi de paradigma. Ara el que es creu és que ens hem de basar més en el que es diu el plat saludable de Harvard, en què la meitat dels nostres plats haurien d'estar basats en vegetals i fruites i l'altra meitat en proteïnes saludables com el peix blau, el pollastre i més, i cereals dintre del possible integrals o llegums. Llavors, com hem comentat, en quant a l'alimentació i per intentar portar una dieta que es diu antiinflamatòria, que a la consulta és una pregunta que jo em trobo freqüentment, hem de saber que l'alimentació ha d'estar en un gran % basada en vegetals i fruites, també un alt component de fibra. També és important en aquest sentit la hidratació, perquè consumir molta fibra sense bona hidratació també pot portar a nivell intestinal més complicacions. Intentar substituir tanta carn com consumim actualment a les societats desenvolupades per més llegums, també potenciar les fonts d'omega-3 i omega-6 que s'ha vist a diversos estudis que tenen efectes antiinflamatoris i també antioxidants. L'omega-3 l'obtenim del peix blau, les verdures de fulla verda, les nous i les ametlles, i l'omega-6 de la pastanaga, les nous, l'avocat i els olis vegetals. També, com ha comentat la doctora Solà, és molt important la vitamina D per l'evidència que hi ha que com a factor ambiental que el dèficit de vitamina D augmenta el risc de presentar esclerosi múltiple.
Aquesta vitamina s'obté del rovell de l'ou, de la llet, del peix greixós, però també de l'exposició solar. Per tant, és molt important guardar una estona al dia per sortir al carrer, que ens doni el sol i aprofitar aquesta font. També les vitamines antioxidants que s'obtenen de les fruites i les verdures i també la vitamina B6 que ens ajuda una miqueta a afrontar la fatiga, l'estrès i un bon descans nocturn i també la B12 que s'obté d'origen animal, de la llet, la carn i demés, que ens ajuda a mantenir el sistema nerviós ben conservat. Per contra, hem de reduir la ingesta de carn, sobretot la vermella, reduir també els greixos d'origen animal, evitar, òbviament, una dieta que estigui basada en ultraprocessats, fregits i begudes ensucrades, també limitar els làctics i l'alcohol, limitar-ho a situacions especials. Ens trobem que a vegades podem caure en la rutina i en què ens pilla que quan anem a dinar doncs no, llavors és menys saludable. Llavors és important o es recomana fer un menú setmanal, d'aquí vas a la compra al mercat i així ja tenir una idea de què menjaré i ja no he de pensar ni caure en alternatives errònies. També una opció és cuinar per diverses vegades, és a dir, ja que poso verdures al forn, em poso per 3 vegades, la guardo a tàpers i ja tinc menjar ràpid pel que agafar si tinc pressa i també sempre tenir snacks saludables a mà. Llavors, hi ha pacients que, per desgràcia, a causa de la malaltia, pateixen disfàgia, que és la dificultat per empassar, també desnutrició, pèrdua de gana, ja sigui per temes anímics i demés. Llavors, s'ha de consultar un professional que indiqui una dieta i unes pautes específiques, sobretot en cas de la disfàgia, ja que poden haver ennuegaments o per una ingesta molt baixa d'alimentació que estiguin desnodrits, amb més risc de nafres i demés. Llavors, és important una bona alimentació. En quant a l'activitat física, fa unes dècades hi havia una corrent més controvertida en quant al benefici o no de l'activitat física, ja que s'havia postulat que potser podia augmentar el risc de lesions amb els pacients amb esclerosi múltiple, que podia arribar a la fatiga extrema, que podria augmentar el risc de brots o de progressió. Tanmateix, en els últims 10 o 15 anys hi ha molta més evidència que l'esport és segur i a part un nivell d'activitat física acceptable en els pacients amb esclerosi múltiple té efectes beneficiosos. Quins són els objectius de fer activitat física? Mantenir un bon estat físic, però també mental. Hi ha dades que recolzen que fer activitat física millora el rendiment cognitiu en els pacients amb esclerosi múltiple i també s'ha vist que en algunes estructures com l'hipocamp augmenta la seva mida. També redueix el risc de desenvolupar aquestes malalties cròniques que hem dit que també poden entorpir el curs de l'esclerosi múltiple, diabetis, obesitat. També ajuda a mantenir el rang de moviment de les articulacions, evitar o disminuir espasticitat, rigidesa de les extremitats i mantenir la massa muscular. Preveu lesions perquè el sistema articular i muscular està en millors condicions. També millora l'equilibri i la coordinació, ja que molts d'aquests pacients poden tenir alguna d'aquestes seqüeles per la malaltia. Disminueix la fatiga i l'augment de lliberació d'endorfines que es dona quan es fa exercici físic fa millorar l'estat anímic. Tot això fa millorar la qualitat de vida del pacient, la independència i la discapacitat. Llavors, l'activitat física no ha de ser una activitat física forta i tots els dies. Només ha de ser regular, ni que sigui 2 dies a la setmana, i també poden ser en trams de temps molt curts. Hi ha pacients que no toleren la fatiga i no és necessari fer 1 hora d'esports i llavors res. Com fer 20 minuts 3 cops a la setmana ja pot ser beneficiós. Llavors, sempre ha d'estar adaptat a la funcionalitat del pacient, no és el mateix una pacient jove que acaba de ser diagnosticada i que pot anar a córrer o fer altres coses que un pacient que porta 20 anys, que va ser diagnosticat quan no hi havia teràpies efectives i que ara té unes seqüeles que no li permeten fer certes disciplines d'exercici físic, llavors ha de ser adaptat i el que he trobat és que s'obtenen millors resultats si l'exercici està supervisat, sobretot en els pacients que tenen alguna seqüela i llavors es poden beneficiar que un professional els guiï en quins són els millors exercicis per les seves limitacions. Llavors, com a modalitats que s'han estudiat i que s'han vist que són beneficioses, estaria l'exercici aeròbic, que és aquell que fa augmentar la freqüència cardíaca i els requeriments d'oxigen pels músculs, com caminar, la bicicleta estàtica, la marxa nòrdica, també els exercicis de resistència amb bandes i peses, sempre progressiu, no s'ha de començar a grans pesos ni anar al gimnàs a ser el que més agafa, sinó que
que és algo progressiu, que es pot fer amb peses de baix pes i anar progressant, i també el HIIT, que són els intervals curts de temps d'exercici intens, que ja tant es combina amb l'exercici aeròbic com de resistència i que també s'ha vist que és molt beneficiós. La teràpia aquàtica sempre ha estat una disciplina molt interessant a l'esclerosi múltiple, tant la natació com els exercicis aeròbics dins l'aigua, per 3 qualitats que té l'aigua, que és la flotabilitat, la viscositat i la termodinàmica. La flotabilitat fa que el cos i les articulacions pesin menys a l'aigua i, per tant, menys risc de lesions. La viscositat és la possibilitat de moure el cos en tots els plans i, a part, que a major velocitat de moviment, més resistència. Llavors es pot modular segons el pacient. I la termodinàmica és la capacitat de l'aigua d'absorbir calor. Què vol dir això? Molts pacients pateixen que amb l'exercici físic augmenta la temperatura corporal i llavors comença a aparèixer la fatiga i la intolerància a l'exercici. Llavors, l'aigua té aquesta capacitat d'absorbir la calor que desprèn el cos en començar a fer exercici, llavors permet mantenir una temperatura corporal molt més estable i que els pacients tolerin molt millor aquest tipus de disciplines. També hi ha disciplines com el ioga o el pilates que ajuden més a mantenir la flexibilitat, el rang de moviment, inclús enfortir el sòl pèlvic, ja que molts dels pacients tenen problemes d'esfínters. També el ball, no només fer exercici vol dir anar al gimnàs, també pot ser una activitat divertida que facis en parella o amb amics, i també pacients que estiguin més limitats, simple fet de fer activitat més de mobilitat d'articulacions, d'extremitats i d'equilibri poden ser molt beneficiosos. La fatiga és un dels símptomes més prevalents de la malaltia. S'han estipulat diverses fisiopatologies o causes, que no entrarem en el tema. Fins al gairebé el 90% dels pacients poden patir fatiga a causa de la malaltia. Llavors, s'ha descrit per la Societat Americana d'Esclerosi Múltiple com la sensació subjectiva del pacient de manca d'energia física i mental per a realitzar tant activitats rutinàries com preferides, és a dir, hobbies, sortir amb amics i altres. Per tant, pot ser molt limitant i portar conseqüències en diverses esferes. Hi ha pacients que han hagut de canviar de feina per la fatiga, que no surten amb amics perquè estan cansats o que han deixat de fer hobbies. Llavors, per aquest símptoma derivat de la malaltia, hi ha certes mesures farmacològiques que, per desgràcia, no són les més efectives del món i, a més, tenen diversos efectes secundaris. Per tant, s'ha d'intentar, dintre del possible, portar les mesures no farmacològiques que pot fer el propi pacient, com l'activitat, com hem comentat, física lleu moderada i regular, tenir descansos i el que es diuen tècniques d'estalvi d'energia, que aquí en resumeixo les que jo considero que són les més importants, que seria descansar diverses vegades al dia sense arribar a estar esgotat del tot, sempre millor anar alternant una activitat, descans, una activitat, sempre intentar mantenir una bona postura per no sobrecarregar articulacions i músculs, sempre evitar activitats quan fa massa fred, massa calor o just després de dinar. En activitats que siguin repetides, que haguem d'estar habitualment de peu, com pot ser cuinar, rentar plats, poder disposar a la cuina d'un taburet o d'una cadira on seure i poder fer aquestes activitats sense cansar-nos tant. També objectes pesats que són més difícils d'aixecar des del terra o baixar des de dalt, intentar que estiguin col·locats a nivell de la cintura. I a casa, si hi ha escales, perquè hi ha persones que tenen escales a casa, sempre intentar que els viatges amunt i avall de les escales ser previsor i no haver de fer nada més. És a dir, ja que pugem, agafem el que necessitem i tornem a baixar. Llavors, la salut mental, un tema molt important en els pacients. Els pacients amb esclerosi múltiple s'ha demostrat que tenen majors nivells d'ansietat i de depressió que la població general, tant al diagnòstic com al llarg de la malaltia. I aquests símptomes d'estrès, depressió, tenen un gran ventall d'implicacions, ja que poden afectar la fatiga, disfunció cognitiva, reducció de la qualitat de vida. Per tant, és molt important reconèixer-los aviat i posar-hi un adequat abordatge. Hi ha les intervencions d'autogestió, com la teràpia cognitivo-conductual, és a dir, com jo analitzar els meus pensaments i quina és la conducta que tinc jo vers ells, tècniques de resolució de problemes, gestió d'emocions negatives, també disciplines com la meditació o el mindfulness, centrar-se en el moment present. L'activitat física, com he dit abans, també per l'augment d'endorfines també millora els símptomes de depressió i d'ansietat. I és molt important la cura de les relacions socials, tenir un bon cercle social on ens sentim segurs per poder explicar les nostres pors, els nostres neguits i també on passar temps de lleure i de passar-ho bé és molt important. I en cas que aquest símptoma sigui molt més manifest i que amb les mesures que tenim a la nostra abast no és possible de manegar, hem de consultar professionals. És molt important ser conscients de com ens sentim,
de si tenim pors, si tenim preocupacions, i poder-les expressar, ja sigui al nostre entorn o saber buscar vies de recolzament fora. La cognició també és un dels problemes bastant freqüents en els pacients amb esclerosi múltiple. Fins a un 40-50% són lleu moderats, però en un 10% són bastant greus. Interfereixen també en molts aspectes de la vida quotidiana, la capacitat d'organitzar el dia a dia, a la feina, a les relacions socials, i aquesta alteració de la memòria i del raonament pot ser secundari tant per la malaltia com altres símptomes de l'esfera secundaris de la malaltia, com són els símptomes depressius, l'estrès, la fatiga. Llavors, si abordem aquests símptomes, els trastorns de la cognició serien reversibles. Per això una de les estratègies és manegar tots el que són els símptomes anímics, la fatiga. Llavors, és molt important utilitzar calendaris, llistes de tasques, evitar la multitasca. Jo sempre dic, als pacients els dona molt de neguit, a vegades, adonar-se que ja no tenen l'habilitat per recordar-se de tantes coses com abans. A més, que al final és un deteriorament cognitiu que moltes persones a partir dels 30 ja ens passa. Llavors, potser per la malaltia està una mica més elevada, però no és negatiu poder-se recolzar d'aquestes estratègies per poder seguir fent una vida normal i poder seguir organitzant les coses del dia a dia. També l'activitat física, com he dit abans, té beneficis en quant a la cognició. Llavors, en el dia a dia, intentar fer activitats estimulants pel sistema nerviós, com la lectura, els passatemps, els hobbies, els jocs o exercicis online, que ara amb internet és molt fàcil trobar moltes opcions, i també teràpies d'estimulació cognitiva dirigides que hi ha en centres de rehabilitació o quan els dèficits cognitius creiem que són molt marcats i els pacients han d'acudir a teràpies dirigides. I ja per últim, el descans nocturn, com he dit abans, és molt important el descans i entre ells el nocturn pot estar afectat per múltiples causes en els pacients, per espasticitat i dolor que no ens deixi dormir, ansietat, alteracions miccionals que també són molt freqüents a la malaltia, patologies respiratòries com el síndrome d'apnees del son. Llavors, hem d'intentar portar a terme unes pautes d'higiene del son per millorar en tot el possible aquest descans, per no haver d'optar per medicacions hipnòtiques o més que poden tenir altres efectes secundaris. Llavors, evitar substàncies estimulants a partir de la tarda, també els sopars abundants i tardans. Els líquids i els diürètics també intentar evitar-los a partir de la tarda per no tenir la bufeta gaire plena, perquè així per la nit ens hem d'aixecar més vegades al lavabo, o els pacients que no tenen tanta continència del pipí, doncs això pot ser un problema. També evitar l'activitat intensa a l'esport 2 hores abans i l'ús d'aparells electrònics i de la televisió. Per contra, el que hem d'optar és per exercicis més de relaxació, meditació, la lectura, intentar sempre portar la mateixa rutina horària, inclús els caps de setmana, perquè els canvis d'horari fan que al final la melatonina i el nostre sistema vigília son es faci un lío. També teniu un ambient propici, foscor, silenciós, a bona temperatura, abordar els trastorns miccionals pels especialistes adequats i també dels trastorns relacionats amb el son. El que ens hem de portar a casa com a idees és, òbviament, evitar el tabac. La dieta ha de ser rica en vegetals, verdures i fibra i amb una bona hidratació. Encara que no tinguem set, ens hem d'hidratar bé. Hem d'intentar consumir menys carn, fer una activitat física que sigui adaptada i sobretot sostinguda, no ha de ser ni intensa ni molt freqüent, però sí sostinguda, que ens aporti benefici. Un descans de qualitat, sobretot tenir cura de les relacions socials i de la nostra salut mental, perquè és molt important per afrontar la malaltia i per com ens relacionem i per com abordem el dia a dia, i també, sobretot, mantenir-se actius física i mentalment. Ja està. Moltes gràcies. Hola. Bona tarda. Dolors Sans, soc psicòloga, treballo al Centre Neurorehabilitador Mas Sabater. Em van demanar a veure si podia parlar una mica de la gestió emocional en diferents moments de la malaltia. He fet un petit recull basat en la meva experiència en aquest àmbit de treball en el qual estic, que no pretén ser exhaustiu ni molt menys.
i que en cap cas suposa que el que jo pugui explicar substitueixi un abordatge més individualitzat. Però crec que són aportacions que poden ser útils. Perdó. Ha sigut, en fi, havia de triar algun tipus d'ordenació temporal i he dividit l'exposició en els moments inicials i de diagnòstic, el moment de cronicitat de la malaltia i els moments de la malaltia evolucionada. He intentat que en aquests moments identificar quins serien els factors d'impacte que tindrien una capacitat desorganitzadora més important des del punt de vista psíquic i veure diferents aportacions. En els moments inicials i de diagnòstic de la malaltia hi ha una gran capacitat desorganitzadora des de l'aparell psíquic, perquè, evidentment, és una notícia inesperada, dolorosa, que implica un desconeixement de l'evolució de la malaltia, un desconeixement de la pròpia sintomatologia i hi ha una sensació de pèrdua de la integritat física, que pot ser real o pot no ser-ho, pot ser una sensació de pèrdua anticipada. Els sentiments són molt diferents en cada persona, oscil·lants, van i venen, però seria del rang de la por, de l'angoixa, de l'enfado, de la ràbia, de la tristesa. Podríem dir que en aquest primer moment de la malaltia, si hi ha una bona evolució de la sintomatologia física, es fa un procés d'elaboració de dol. Després ja ens queda la pregunta una mica de què passa quan hi ha una repetició de la sintomatologia física que passa en aquest procés. Però bé, en aquest moment, com que recordem que generalment se sol diagnosticar en persones joves i nosaltres ara actualment estem veient que cada vegada ens arriben persones més joves al servei, hi ha una qüestió que és que són persones que s'estan ubicant en aquell moment pel seu cicle vital, s'estan ubicant en els projectes vitals i hi ha una gran dificultat per trobar el seu lloc. Ja és una cosa difícil de per si en aquesta edat, però amb l'aparició del diagnòstic això encara és més accentuat. A més, hi ha una sensació de que es perd la invulnerabilitat, que és un sentiment que la majoria de nosaltres hem tingut quan érem joves i que en aquest moment en què hi ha l'aparició del diagnòstic, la sensació de fragilitat és molt intensa. I, a més, pot aparèixer una sensació d'aïllament entre els iguals, perquè iguals vull dir entre els congèneres, entre les persones de la pròpia generació, perquè no és gens estrany, aquestes persones han passat per una experiència límit, com és el diagnòstic d'una malaltia que és potencialment perillosa per ells, i segurament aquesta experiència no pot ser compartida per les persones que són els seus companys de la mateixa edat. Quant a tots aquests possibles factors d'impacte, jo crec que val la pena repensar i són les coses que abordem en les sessions, siguin individuals, siguin en grup. Nosaltres insistim molt en que no és el mateix tenir un diagnòstic que està malalt, que un pot tenir un diagnòstic però no té que haver-hi necessàriament, no té per què haver-hi necessàriament sintomatologia física i que és important centrar-te en això. També és molt important que aquella persona sigui prou generosa amb si mateixa com per donar-se temps, perquè integrar una notícia com el diagnòstic d'una malaltia neurològica no és una cosa fàcil i requereix un procés psíquic molt dur i molt laboriós i que desgasta molt tant a nivell psíquic com a nivell físic. Que no hi ha una forma bona, no hi ha receptes a donar en aquest moment, sinó que cadascú té la seva pròpia i que s'ha d'enfortir aquella persona a la pròpia direcció de com abordar les qüestions que se li van plantejant arrel del diagnòstic. És molt important que intentem que aquesta persona s'ubiqui altre cop en els conceptes vitals, perquè és molt fàcil que tingui molta desconfiança cap a això. I en relació als àmbits sanitaris, crec que nosaltres insistim molt en que és molt important treballar una relació de confiança amb el seu metge especialista, perquè al final serà la persona que l'acompanyarà durant molts anys en tot aquest procés i que hi ha d'haver una relació fluida
i que s'ha de treballar, i també veiem que a vegades quan no hi ha una coordinació entre els diferents nivells assistencials, a la persona que és acabada de diagnosticar o no necessàriament, es produeix una sensació de molta solitud davant de la malaltia i que fa patir molt. I després això lliga molt amb el que ha comentat la doctora Paula, que és que és molt important, nosaltres d'això tenim experiència perquè ho veiem cada dia, que la forma de dir de la persona que comunica el diagnòstic, si apunta a la responsabilització i a l'autocura, aconsegueix un aliat. I que pensem que és molt important que la persona que tenim al davant, que és acabada de diagnosticar, sigui capaç de veure's com a corresponsable de la seva cura i de la seva salut. Us parlaré més endavant dels tipus d'intervencions que fem nosaltres al nostre servei, perquè si no se m'allargava una miqueta tot plegat. En el moment crònic, evidentment, també hi ha una gran capacitat desorganitzadora, no sempre, evidentment, però hi és. Hi ha una repetició constant, hi ha una reedició constant de la simptomatologia física, pot ser-hi, no té per què ser, però pot ser-hi. Hi ha l'aparició de brots, hi ha la necessitat de readaptar-se d'una forma constant a les pèrdues que poden ser recurrents. També hi ha una certa incertesa en l'evolució de la malaltia, això és una cosa que flota sempre en totes les converses que tens amb persones que pateixen aquesta situació i possiblement podem trobar que en aquest moment hi hagi hagut alguna mena d'increment de les limitacions físiques i que hagin quedat que algunes limitacions no s'hagin pogut recuperar totalment. En aquest moment també hi pot haver canvis en la percepció de la pròpia imatge, que això que per nosaltres des de fora pot semblar una cosa simple, és una cosa molt complexa perquè senzillament la persona no es reconeix a si mateixa amb l'ajut tècnic que nosaltres li podem recomanar, perquè per ell va molt més enllà d'un ajut tècnic que el pot ajudar en la seva independència, sinó que implica moltes més coses. Això s'ha de treballar i nosaltres és una de les coses que treballem més. També en aquest moment, i és molt possible que trobem que aquella persona s'hagi d'adaptar a canvis de rols, és possible que hi hagi hagut canvis a nivell laboral, és possible que hi hagi hagut canvis en la manera d'organitzar-se la família si és que la persona està dins d'un entorn familiar i també és molt possible que aquella persona hagi tingut canvis a nivell de l'ús social, de la relació amb persones que són els coneguts, els amics i tot això. Nosaltres matxaquem molt amb el tema de la dependència i la independència. Sabem o veiem que moltes vegades, no sempre, però moltes vegades és molt més fàcil acceptar i treballar el dèficit, però que en canvi és molt més difícil acceptar la discapacitat. És a dir, una persona està disposada a treballar molt una cama o un braç, però no està potser prou disposada a utilitzar un ajut tècnic que potser li permetrà dur una vida més social. Amb això també estic d'acord amb el que heu comentat abans. L'ús social, mantenir-nos en l'ús social, és un previsor de possibles problemes emocionals. Mantenir-se en l'ús social és un antidepressiu natural. Llavors, nosaltres hem de treballar perquè això vagi en aquesta direcció. En aquest moment pot ser, la fatiga ja veiem que passa, que és molt habitual, però més ara en aquest moment pot ser que hi hagi més fatiga i que també hi hagi dolor. Quan hi ha fatiga i dolor, emocionalment hi ha molt malestar. I és molt difícil abordar-ho només des del punt de vista emocional. Dolor, fatiga i malestar físic provoquen sempre, o pràcticament sempre, malestar emocional. I l'abordatge ha de ser en els dos sentits, tant per la banda de la qüestió física com per la banda de la qüestió emocional. També veiem que
que les paraules que surten de la boca dels companys de tractament són molt nodridores per a les persones que tenen a la seva vida un diagnòstic d'una malaltia d'aquest tipus. A mi una persona em va dir, yo he après, ho va dir en castellà perquè era castellà, yo he aprendido a vivir el presente y vivo así, y a mí me va muy bien. Era una persona que vivia amb limitacions importants, però que era capaç de disfrutar de la vida que tenia entre mans. Llavors, això és una cosa que parlem molt i que la comentem molt amb els grups, amb les persones, amb cadascuna d'elles, que l'important és què fas amb el que tu tens, com pots fer perquè aquest present sigui el més saludable per tu des del punt de vista emocional. I després també assenyalar que les persones que viuen amb dificultats constants de salut són persones que estan fent un esforç molt gran per mantenir-se socialment, psíquicament i familiarment en un bon lloc. El que passa és que elles possiblement moltes vegades ni se n'adonen perquè forma part de la seva rutina. Però una de les coses que jo sempre intento assenyalar és que estan fent un esforç molt gran per mantenir-se en les responsabilitats que els hi són pròpies. I que aquest esforç s'ha de valorar molt, perquè no és fàcil. És una cosa que ho treballem, que n'anem parlant. En quant a la medicació, és cert que hi ha persones que són reticents a prendre medicació. Jo penso que hi ha moments en què em refereixo a antidepressius, ansiolítics, aquest tipus de medicació. Penso que hi ha moments en què ens poden servir per tallar un cicle de malestar i ens poden anar bé. Jo penso que si es necessiten s'han de fer servir, encara que hi hagi persones que no són gaire propícies a aquest tipus de medicacions. I com en el cas anterior de les persones que són recent diagnosticades, també si cedim responsabilitat a la persona diagnosticada o que pateix la malaltia en la seva autocura, si som capaços com a professionals de cedir-los responsabilitat, aconseguim aliats en la seva pròpia salut i compromesos amb això. Crec que ho hem de fer, que és una de les coses que hem de treballar més. Aquí també ens podem trobar en aquest moment que hi hagi persones que comencen a tramitar pensions d'invalidesa. Generalment això és un moment difícil per a les persones que... Pot ser un moment difícil per a les persones que es troben amb aquest atzucac. Jo sempre insisteixo molt que la pensió d'invalidesa, que ningú li reconeixen una pensió d'invalidesa perquè sí, que si te reconeixen una pensió d'invalidesa és perquè tu la necessites i que en aquell moment aquella pensió d'invalidesa no és un final de compromisos, sinó que senzillament és un canvi d'ofici, perquè l'ofici que té aquella persona ara en aquell moment és cuidar-se i fer-se responsable al màxim de les seves dificultats de salut. En aquest moment també podem trobar-nos en què a dins de l'àmbit de la família hi hagi com unes certes tensions perquè s'han de redistribuir responsabilitats, rols. A vegades sembla com si entre els membres de la família s'interpretés que aquella persona es queixa massa. No vull dir que passi sempre, però a vegades pot passar. O es queixa massa, o l'altre ho ha fet, o per què aquesta persona no ho fa, i tu sí, i tu no, etc. Jo crec que hem de tenir molt clar, i la pregunta que hem de fer en aquest cas és quin és el nostre equip i qui és el contrincant. El contrincant no és ni la parella ni ningú. Si hi ha algun contrincant aquí, és la malaltia. I quan parlen, quan això ho sentim molt, no m'entenen, les persones no m'entenen, m'acosta molt, no entenen el que em passa, sempre acabem parlant, i nosaltres, tu t'entens? O sigui, generalment, en el 90% dels casos, la resposta és no. O sigui, jo mateix no m'entenc perquè és una situació molt complexa i requereix, té una gran dificultat a nivell psíquic.
En aquest cas, penso que també la pugna no ha de ser amb el dèficit, si hi ha d'haver alguna pugna ha de ser amb la discapacitat. Està bé treballar el dèficit, és molt important, però la discapacitat és més important perquè la discapacitat al final, si persisteix la discapacitat, aquella persona perd el seu espai social i aquest espai social és molt important. Per tant, sempre anirem a treballar en aquest sentit i en el sentit que l'autocura és molt important. Això ho deixo. I en el moment en què la malaltia ja ha evolucionat i ja ha instaurat un dèficit important i una discapacitat important i complexitat a nivell de tractar la simptomatologia secundària, evidentment ja podem donar per suposat que això té una gran capacitat desorganitzadora sobre el psiquisme de les persones que ho pateixen. La simptomatologia física, les complicacions de salut són molt complexes. És possible que hi hagi en alguns casos alteració cognitiva, és possible que hi hagi compromís de la integritat física, també és possible que es necessiti assistència per les activitats de la vida diària i també és possible que hi hagi hagut pèrdues dels rols, que ens comencem a trobar risc d'aïllament i que comencem a trobar restriccions de la participació social. Hi ha riscos de caigudes, de nafres, d'ideacions autolítiques, de desnutrició, etcètera. Hi ha dolor, en alguns casos, no sempre, per sort, i aquí entra una altra persona amb molta força, que és la persona que assisteix a la persona que té el diagnòstic, que pot ser una persona cuidadora o un familiar. En aquest moment, el que intentem, o les coses que treballem principalment des de la meva àrea, és pal·liar el defalliment que és propi d'aquesta situació. També intentem molt mantenir aquella persona en l'ús social, és molt important. També intentem molt que aparegui, que emergeixi el subjectiu d'aquella persona més enllà dels problemes de salut que pugui tenir, dels ajuts tècnics que pugui necessitar. I altra vegada hauríem de treballar molt amb la discapacitat per preservar molts aspectes de participació d'aquella persona. En aquest moment creiem que és molt important aconseguir una actitud d'equip i pensar que perquè l'equip funcioni a vegades cal fer renúncies i les renúncies les pot fer tant la persona malalta o diagnosticada com la família. Són els dos que han de renunciar perquè l'objectiu és d'equip. I, per altra banda, també és molt important començar a treballar amb la persona o amb el familiar que sigui conscient dels propis límits, perquè a vegades costa. Nosaltres creiem, o això hem parlat diverses vegades, la treballadora social i jo ho hem parlat algunes vegades, la treballadora social, la meva companya l'Ainoa, que a vegades és millor externalitzar per preservar la relació de parella. Perquè quan la parella es converteix en un cuidador a temps complet, la relació de parella es desintegra molt. Llavors, però té molt mala premsa, el d'externalitzar, perquè sembla com si no hi hagués interès per part del familiar. I creiem que aquí hem de fer molta feina per fer entendre que hi ha coses que les pot fer un tercer, però que la relació de parella només la pots tindre tu. I llavors aquí hi ha molta cosa a fer. La medicació és important, continua sent important. Parlo, evidentment, dels aspectes emocionals. I després hi ha el tema també recurrent de demanar i rebre ajuda, que és difícil, és un tema difícil, que jo tinc aquesta manera de veure-ho, crec que ajudar ens fa sentir bé, evidentment, perquè ens posa en una posició up, però que la veritable generositat és saber acceptar l'ajuda. Doncs, això també és una cosa que anem parlant i que no acabo de convèncer gaire, sembla que no tingui gaire èxit amb aquesta intervenció, però és veritat que s'ha de pensar d'aquesta manera. Jo crec que és més útil. Llavors, ara us explicaré una miqueta pel damunt les intervencions que nosaltres fem. Tenim un programa conjunt amb l'Hospital Universitari de Sant Joan de Reus, que és
un programa d'educació sanitària que va dirigit a persones recent diagnosticades, que treballem en ell principalment, però no únicament, i treballem la infermera, la nostra infermera, la Cinta, la nostra treballadora social, l'Ainoa, i jo mateixa, com a psicòleg, que està programat en un període de temps de diferents mesos i que durant aquest temps oferim acompanyament i facilitem amb les nostres intervencions l'adaptació al diagnòstic. Això va sorgir com a necessitat perquè rebíem moltes peticions d'aquest tipus i va arribar un moment que vam dir estem rebent moltes peticions de persones que es dirigeixen a nosaltres demanant informació i vam pensar que potser si es podia fer alguna cosa i vam començar a fer això. A part d'això, des de la meva àrea, evidentment, faig visites individuals, faig tallers de relaxació, faig tractaments grupals, faig abordatge familiar, faig abordatge individual. Però hi ha una sèrie de procediments en els quals l'àrea de psicologia també participa, com poden ser treballar els riscos, treballar la incorporació d'ajuts tècnics i treballar amb les persones que són cuidadors o familiars. Em sembla que no em deixo res important i aquí estem i continuem amb això. Moltes gràcies. Listo. Perfecte, moltes gràcies Dolors i Paula per les vostres xerrades. Han sigut, la veritat és que molt clares i amb missatges ben estructurats. Jo crec que han permès transmetre tota la informació. Obrim el torn de preguntes, ja són les 7, o sigui que tenim uns minutets per si hi ha alguna pregunta. Veig una en el xat, la llegeixo, posa quisiera plantearle una inquietud a la doctora Solà. Entiendo que sería muy aconsejable vacunar Epstein-Barr a los familiares de personas que tenemos la enfermedad ya desarrollada para así evitar complicaciones futuras en ellos. Y después de que nos haya mostrado la cantidad de tratamientos que existen, això ho ha fet el doctor Hernández, y que siguen saliendo, me asalta una duda, pese a que es muy positivo y cada vez debe ser más difícil para el profesional seleccionar cada tratamiento más adecuado para cada persona, hablando de la individualidad implícita que tiene cada paciente de la enfermedad. Bueno, yo, Gabriel, te podría decir que la vacuna de Epstein-Barr acaba, digamos, de crearse de alguna manera, ¿no? Y el ensayo clínico es un fase 1 en sujetos sanos. Entonces, bueno, tendrá que pasar una serie de proyectos, ¿no?, de validación hasta que pueda llegar a poderse estandarizar, y cuando ya esté disponible para poderlo hacer, existe una legislación y cada comunidad autónoma, cada país, ¿no?, establece un poco cuál es la población de riesgo para vacunar, que entonces esto aún no lo sabemos, que a priori no, sería en la infancia, ¿no? Entonces, seguramente no será una cosa solamente específica de los familiares con esclerosis múltiple, sino que también estará abierto a toda la población que se pueda beneficiar, ¿no?, de esta vacuna. Entonces, bueno, sí que decirte que la enfermedad de la esclerosis múltiple, la predisposición genética, explica muy poco, con lo cual, realmente el porcentaje, ¿no?, de pacientes con familias que tienen el diagnóstico de esclerosis múltiple es bajito, y realmente hay muchos factores ambientales, ¿no?, que nos están condicionando el que llegue a desarrollarse. Entonces, la vacuna, si llega, será uno de ellos que nos permitirá seguramente reducir esa incidencia, pero bueno, hay que trabajar también otros factores, como decía la doctora Rodríguez, ¿no?, el tabaco, la obesidad infantil, es decir, hay que hacer más medidas a nivel poblacional. Y respecto a los tratamientos, no sé si el doctor Hernández quiere también decir alguna cosa. La decisión terapéutica, yo creo que todos trabajamos un poco igual, en el sentido de que nosotros evaluamos cada paciente en concreto, es decir, tenemos la evidencia de que hay unos factores que consideramos como de mal pronóstico en el debut. Vosotros venís con un bagaje, ¿no?, de una actividad previa, de una resonancia con las lesiones que haya, entonces eso a nosotros nos permite
sin poderlo decir de forma categórica, nos permite intuir si esa persona pues, tiene un curso más benigno o si esa persona pues, tiene algunos factores que nos pueden hacer predecir que puede ir pues con una actividad inflamatoria más alta, ¿no? Y en base a eso nosotros siempre os mostramos un poquito los tratamientos que están disponibles para que podáis optar a ellos y muchas veces pues consensuamos, ¿no?, cuál podría ser el mejor en cada caso, ¿no? Lo que decía el doctor Hernández, individualizamos. No sé si él quiere aportar un poco más al comentario. No, ya lo has contestado bastante bien. Lo único que, más que aportar dificultad, la única dificultad es que tenemos que estar constantemente al día, ¿no?, de los tratamientos, de los mecanismos de acción y de todo esto. Pero a la hora de abordar el tratamiento para cada paciente es lo que comentabas tú, Nuria, que bueno, cada persona tiene un perfil que permite clasificar su enfermedad en un grupo de tratamientos concreto, ¿no? Y eliminar unos concretos y quedarnos con otros que son los más adecuados. Y dentro de ese abanico, pues siempre podemos decidir, yo creo, de una manera bastante adecuada y valorando riesgos y beneficios y muchas veces consensuando con la propia persona, ¿no?, el propio paciente, aunque al final vosotros acabéis diciendo, no, usted es el que sabe, dígame usted cuál es el tratamiento que yo necesito, ¿no? Pero bueno, no, dificultades, bueno, lo que supone el estar al día de los tratamientos, que cada vez son más, ¿no? Pero bueno, nada más. No sé si hay alguna pregunta, si no lo podéis ir poniendo en el chat. Yo podría hacer un resumen un poquito de las charlas, de mientras, por si hay alguien que le viene a la mente alguna pregunta. Bueno, el doctor Hernández nos ha hablado un poquito, ¿no?, de los tratamientos. Sabemos que es una enfermedad compleja, nos lo ha explicado con detalle, nos ha mostrado un escenario, ¿no?, un poco prometedor, porque van a salir nuevos tratamientos con dianas un poquito más específicas. Entonces hay pues, nuevos tratamientos que están ya a punto de salir, otros que están en investigación y lo que comentábamos, ¿no?, la terapia individualizada es lo que nos marca a nosotros, ¿no?, un poquito lo que podemos aconsejaros como opción más adecuada en cada caso en concreto. Yo he intentado pues, haceros unas pinceladas, ¿no?, de lo que es la terapia celular, que es una terapia compleja, que existe y que tiene su nicho en un cierto grupo de pacientes, ¿no?, con alta actividad inflamatoria, y que también hay otras opciones terapéuticas más para la tolerancia inmunológica que, bueno, que están pues, ya en fases 2, con lo cual pues, bueno, en los próximos años iremos teniendo novedades al respecto. La doctora Rodríguez nos ha dado una visión muy práctica sobre lo que podemos hacer para compensar los déficits de la enfermedad, lo que podemos hacer para intentar que nuestra enfermedad no empeore, ¿no? Y nos ha dado pues, tips, la verdad que muy prácticos, ¿no?, para podernos poner al día, cada día, y así pues, contribuir al manejo de la enfermedad. Y finalmente la señora Sanz pues, nos ha remarcado la importancia del empoderamiento del paciente, ¿no?, de que nos seamos, ¿no?, como pacientes, pues seáis pues, una parte fundamental de decir, pues yo estoy para la enfermedad y quiero combatirla de alguna manera, ¿no?, y la importancia que tiene la enfermedad en diferentes momentos de la evolución, ya desde el diagnóstico, pero también en las fases crónicas, ¿no?, y el impacto que tiene a nivel emocional y a nivel social, ¿no?, que es muy importante. Entonces, bueno, pues agradeceros a los ponentes, a la Fundación y a todos vosotros el haber compartido este rato con nosotros. Y no sé, espero que podamos seguir haciéndolo pues, ¿no?, de forma crónica unos cuantos años más, porque así nos enriquimos todos de todos. Muchas gracias a todos. Moltes gràcies. Aquí hay una pregunta más, espera que me ha salido una pregunta más. Me parece haber entendido que las terapias celulares están más enfocadas a regular la inmunidad y menos a promover la remilinización. Espérate, que se me va.
para remielinizar es más esperanzador un tratamiento farmacológico, pues realmente me pueden los compañeros corregir, pero solo hubo un ensayo clínico que se ha hecho en neuritis ópticas con un tratamiento remielinizante y hasta donde sé creo que está haciéndose un ensayo clínico a nivel más extenso, no solamente en nervio óptico, pero a nivel de terapia no hay mucho más, y a nivel de terapia celular lo que se está intentando no es remielinizar, sino es hacer que nuestro sistema inmune tolere y no nos ataque de forma más marcada. Sería ese, el remielinizar de momento por terapia celular no, sino que sería por vía farmacológica. Jo, si em permeteu una qüestió, no sé si entro o no, perquè... Sí, endavant, endavant. Vale, gràcies. Doncs, no sé, pels que formem part d'aquest grup que abans el doctor ha dit menys agraciats farmacològicament o per les teràpies, perquè fa molts anys que estem diagnosticats, perquè estem en fase secundària progressiva i que no tenim activitat inflamatòria. O sigui, aquí es veu la llum per algun lloc o seguim en stand-by sense prendre cap medicació i fent fisio i para de comptar? Aquí és on s'està investigant més i on realment el futur de fàrmacs és més afavoridor, no? I sí que és veritat que és el que he comentat, que és la part més orfa de tractaments, però és on les investigacions estan anant més endavant, no? Perquè ja tenim molts fàrmacs que estan incidint sobre la part inflamatòria de brots, no? Però aquesta part progressiva és la que també és la més desconeguda com a mecanisme de la malaltia i això fa que es dificulti trobar un tractament eficaç, no? Però hi ha molts medicaments. Hi havia una pregunta per aquí també que deien abans sobre un tractament pel colesterol. Doncs hi ha molts medicaments que alguns d'ells són coneguts, la simvastatina, la metformina, que és per la diabetes. Hi ha medicaments que s'han utilitzat en altres patologies que s'estan investigant i que estan donant un resultat. De moment no hi ha cap que sigui la panacea, perquè si no ja estaria sortint al mercat, no? Hi ha un, que és el siponimod, que ja he comentat abans, que és el que està demostrant una mica més d'eficàcia ja en aquestes fases progressives, no? L'ocrelizumab també està demostrant, o sigui que estan sortint ja. De moment és una punta d'iceberg, però mica en mica segur que anirem tenint medicaments. Qui arribarà a beneficiar-se o no, clar, això dependrà del temps, això està clar. Quan estàvem a les fases remitents recurrents ens quedàvem amb els interferons i ja està. I ara que estem a les fases secundàries ens quedem sense res i ja està. No, és una mica això. Però esclar, són 25 anys de malaltia, ja s'entén també. Clar, és que és això. Doncs ara imagina't els que estem en primària progressiva. També, Julià. Des del primer dia. També. No, res. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots i Vinga. fins la propera. Gràcies. Moltes gràcies a tots per participar. Adéu, bona tarda. Adéu. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.